Pare, vull cantar la rumba. Pare, que la vull ballar. Ai, pare, vull cantar la rumba. Pare, que la vull ballar. Ai, canto la rumba republicana. Jo sóc en Pep Piques, trobador. Començarem l'acte amb un poema i una cançó. El poema es diu així. Maleït sies per sempre amb tesnets i amb terrarets, com a rei i com a lladre, i botxina a més. Tu podràs portar corona, rei Felip, Borbó francès, però el cor de Manissaga no el tindràs ni tu ni els teus. El Clarís tenia un calze com mai més se n'ha vist cap. Pau Clarís tenia un calze com mai més se n'ha vist cap. Cada cop que l'aixecava, diu que se'l veia plorar. Cada cop que el consagrava, diu que se'l veia plorar. I el l'escolar que tenia cantant missa al seu costat. I l'escolar que tenia cantant missa al seu costat. Tremolós li preguntava quan veia el pare plorar. Tremolós li preguntava quan veia el pare plorar. Per què ploreu ara, pare? Per què ploreu ara tant? Per què ploreu ara, pare? Per què ploreu ara tant? Jo ploro per tu, pare, i per tots els catalans. Ploro per la nostra terra que ha caigut en males mans. Vent a l'aire, vent a l'aire, Pau Clarís torna a l'alçar. Vent a l'aire, Pau Clarís torna a l'alçar. Que quan la baixis per sempre no sé qui l'aixecarà. I mentre el tinguis en l'aire, Déu vella pels catalans. Moltes gràcies. Bon vespre a tots. Avui som aquí i ens acompanyen el Sergi Sol i el Joan Tardà. I a mi em fa molt content que el Joan sigui aquí. No ens coneixem de fa molts anys, potser 6 o 7, des de que ens va entrar aquesta veta de fer política aquí a Porreig i un bon dia va venir. Però jo ja era una persona que l'admirava per la seva trajectòria política, per la seva manera que té de fer política i pel que diu. Avui el Joan ens ve aquí a presentar el seu llibre, però sobretot ve aquí a debatre i a parlar de coses i a parlar de la situació actual i del que ha passat i del que passarà segurament. I això farem. No em vull allargar gens perquè el dia és seu, però sí que vull dir una cosa. Unes paraules que fa potser això, 6 anys o així, li vaig sentir dir a l'Oriol Junqueras amb una trobada que vam fer, ja ni me'n recordo a on, i que va dir, i ara les traslladaré al Joan, eh? El Joan és un independentista de pedra picada, i abans en parlàvem, des que era un adolescent, militant d'esquerra, i això independentista, però abans que independentista és republicà, com la gent d'esquerra, i sobretot, abans de republicà, és una bona persona. Això li vaig sentir dir a l'Oriol Junqueras parlant de la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya i penso que un exemple perfecte d'això és el Joan. Gràcies per ser aquí. Molt bé. Jo em poso de peu dret, si encara que no sortiré, però bueno, potser sí que sortiré igualment, no em molesta. Sí. És que abans m'ha cridat l'atenció, no, crida fort, em deia, és que m'agrada més posar-me de peu dret, oi? Sí, com vulguis, Carles Porreig. Però jo vaig acompanyant igual que en Piques, anem acompanyant amb en Joan amb aquestes presentacions, entre altres coses, perquè jo vaig estar ajudant amb en Joan a fer el llibre. De fet,
va ser com una mica de catarsi, no? Una mica de catarsi perquè tot el que ha anat passant darrerament, no? Els darrers anys, al món de l'independentisme i episodis molt concrets, no? Tampoc no tots sabem, poc o molt, que en Joan ha esdevingut el boc expiatori d'algunes frustracions, no? Un independentisme, diguem, que frustrat, ha reaccionat iracund contra els companys de files i no i ha oblidat doncs, que va passar a l'Estat. De fet, crec que això ho parlava molt amb el Joan, i crec que allò que ho il·lustra, diguem, de la manera més penosa, és allò, per exemple, que vam veure, com molts de vosaltres potser haureu vist aquest dilluns, es va convocar una concentració davant la Seu Nacional d'Esquerra, i el crit de guerra era: Junqueras, traïdor, podré estar a la presó. I ho deia gent amb pastelades. Hi ha un periodista, l'Antonio Puente, del diario.es, que explicava, diu, vaig passar per allà i quan vaig sentir que cridaven Junqueras a traïdor, podré estar a la presó, vaig pensar que eren marxenistes, deien ell, devien ser seguidors del Marchena, perquè, esclar, estaven davant de la Seu Nacional d'Esquerra i cridaven això i esclar, què has de pensar, no? I bueno, és preocupant, crec que és una pulsió, crec que minoritària, però és una pulsió que hi és i que està fent, crec que molt més mal que bé, perquè hem passat d'aquelles manifestacions multitudinàries, no?, transversals, on hi érem tots, aquesta mena d'expressions, que no només les hem vistes a aquest dia, sinó que, per exemple, us puc explicar que el darrer dia que en Junqueras va reingressar a la presó, un grupet, d'acord, minoritari, però un grupet, es va tensar, quan l'Oriol tornava a la presó, després que li va caure el tercer grau, i es van agrupar l'Oriol per increpar-lo. Segur que és una pulsió minoritària, però fa un mal, i és tan injust, tan profundament de ben injust, que passi això. Tant. Cridaven també ahir a Puigdemont, el nostre president. Junqueras, traïdor, podrà estar a la presó, dilluns. Puigdemont, el nostre president. Sí. Que s'hagi arribat a aquest extrem és devastador. És tan trist. Com pot ser que hi hagi gent que no hagi arribat a aquest extrem? Doncs això va passar dilluns davant la Seu Nacional d'Esquerra Republicana, quan, de fet, els que hauríem d'estar legítimament molestos són aquelles persones que, com el meu pare, mon pare, jo soc més promiscu, però mon pare fa 40 anys que vota i sempre el tio ha votat Esquerra Republicana. Tota la seva vida ha votat Esquerra Republicana. Va votar Esquerra Republicana l'any 80 i va acceptar que el seu vot servís per fer president a Jordi Pujol. I no va dir res. Va seguir votant sempre Esquerra Republicana i va acceptar que el seu vot servís per fer president al Mas. I no va dir res. Tant amb Esquerra dintre del govern com Esquerra fora del govern. Mon pare va tornar a Esquerra, votar Esquerra Republicana i el seu vot va servir per fer president en Puigdemont. I també li va semblar correcte. Va tornar a votar Esquerra Republicana i va servir perquè el seu vot fes president el senyor Torra. I també li va semblar bé. Sempre a la primera. I si ara el seu vot hagués servit per fer presidenta, per exemple, Laura Borràs, també ho hauria acceptat. La pregunta és, com es pot sentir gent com el meu pare, que després de 40 anys, de votar a una formació política, ha fet servir el seu vot per votar-ne una altra, i ell ho ha acceptat sempre, i quan per primera vegada, després de 40 anys, hi ha una alternança, ens trobem amb el risc, Déu no ho vulgui, que acabem amb noves eleccions. Bé, dic això perquè acaba de passar i perquè em semblava que era també formava part d'algun dels debats que teníem amb el Joan, no? Ens preguntàvem com pot ser que hi hagi una gent que no eren independentistes, perquè, escolteu, el Joan ja has explicat el currículum, el Joan, de fet, ja era dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, de finals dels anys 70, no? Que era un petit organisme antirepressiu que es dedicava, doncs, per exemple, doncs, a vetllar pels represaliats. Aquí a les zones, doncs, gent vinculada, per exemple, doncs, a Terra Lliure, al millor dels represaliats, no? Hi ha hagut tot un grup de gent, de la qual cosa crec que n'estem molt satisfets, el Joan sempre explica que era una gran feina fer per part d'Esquerra Republicana, que era anar arrossegant el nacionalisme més conservador cap a oposicions independentistes. I a fe de Déu que estem molt contents que sigui així. Lo trist és que alguns, com Sant Pau, que mira de Damasc, sembla que de cop han caigut del cavall, s'han fotut un cop al cap que ara tampoc no acaben de veure-hi clar.
És, diguem, com a bastant desesperant. Jo estava parlant amb l'Oriol Junqueras, que vam fer un Skype des de la presó, i amb el Raül Romeva, i poseu-vos a la seva pell, perquè li havia arribat la notícia, poseu-vos a la seva pell. Un grup de gent enarborant banderes independentistes, es planta la seu nacional d'esquerra, el crit de Junqueras, traïdor, podreix-te a la presó. Si això ho arriba a fer gent amb banderes espanyoles, cridant el mateix, Junqueras, traïdor, pudre't en prisió, hauríem dit que eren feixistes. Ho hauríem dit i tindríem raó. Què està passant? Segur que és una pulsió minoritària, però fa un mal que hagin passat d'unes mobilitacions massives, plurals i diverses. Aquests exabruptes és... La discrepància és legítima sempre, però això em sembla... tan trist que, bueno, deixem-ho estar. Bueno, el cas és que durant aquesta època que vam estar amb en Joan preparant el llibre, bueno, el Joan volia explicar-se i ell el que fa és, ell acostuma a fer discursos polítics, que és el que ha fet els darrers anys al Congrés dels Diputats, com tots el coneixeu, i jo, que soc periodista, bàsicament em va dir, escolta, ajuda'm, hem d'intercanviar opinions, però ajuda'm a fer un redactat, diguem, més periodístic i que sigui més fàcil de llegir, perquè si no, de debò el Joan escriu a raig sense parar, i llavors havies d'anar buscant, faltava oxigen i tot, perquè no posava punts, i anava vint moltes frases subordinades una darrere l'altra, no? Escolta, al final arriba a fer dues pàgines gairebé tu, que hi havia, que trobaves el primer punt de tantes subordinades com hi havia, no? I intentàvem allò de dir, escolta, és que a la gent li faltarà aire, Joan, i no sabràs on està el subjecte i el practicat de tantes subordinades, no? Té un llenguatge una mica barroc, i, bueno, i vam anar treballant conjuntament amb en Pep Piques, que és de Sant Saturni de l'Anoia, també. Bueno, i com a curiositat, hi havia un moment que pensàvem quins podia fer el pròleg, no? A partir de tot el que estàvem dient. I li vaig proposar al Joan, el pròleg, què et sembla si li proposem que ens el faci l'Arnaldo Otegi? I el Joan va dir, vols dir que voldrà? I a més, ara estem a prop d'eleccions, semblarà que li demanem i no voldrà, perquè ell voldrà mantenir-se al marge. I vaig dir, coi, provem-ho, no costa res, tu ho coneixes, no? De fet, el Joan tardà, quan ja pensaves que era la teva darrera legislatura, i l'Otegi havia estat condemnat a presó, a 11 anys de presó, si no recordo malament, no? Precisament per apostar per un procés de diàleg. Precisament per això. Perquè s'ha acabat prou de violència armada, prou de terrorisme, només guanyarem mobilitzant la gent, convencent, seduint i amb la paraula. I precisament per això el van condemnar. I el cas és que el Joan el va tocar, i el Joan precisament aquell dia el que va dir al Congrés dels Diputats, des de l'atri del Congrés, va dir alguna així com Aup Arnaldo, gora Arnaldo, gora Euskadi escatotar i visca els països catalans, no sé què vas dir. Crec que és el món del gran merder, perquè podria estar insultant tots els espanyolistes, com sempre. Bueno, el que és que vam pujar, un dia vam demanar a l'Arnaldo de veure'ns i vam anar en plena campanya electoral a Euskadi i l'Arnaldo ens va convidar a dinar i només convidar a dinar, deia, qui li diu això del llibre, el pròleg, que passi un pròleg d'un llibre i tal. I no, ja li dic jo. I li va dir i pensava, bueno, ens dirà. I encara no digava la frase que l'Arnaldo va dir, Joan, cuenta con ello, ya está hecho. I va ser tal qual. I després, i us convido a llegir el pròleg de l'Arnaldo, veureu que és una síntesi de 6 pàgines que ho explica tot i que crec que subscriurien tots i cadascun de nosaltres. No? És una explicació molt ben feta d'una persona que té una gran experiència i que ha viscut, doncs, diguem, una trajectòria política esquitxada de presó, perquè l'Arnaldo Otegi ha estat 4 vegades a la presó, no? I que en el seu dia, ell ens explicava, un moment d'altre ens explicava, diu, nosotros durante muchos años estuvimos en el cuanto peor mejor. Apostamos por el cuanto peor mejor. I diu, qué gran error, Joan, qué gran error. Cuesta a veces aprender que cuanto peor, peor siempre en esta vida. Cuanto peor, mejor. Y cuanto mejor, mejor. Jo havia anat, jo era molt amic del Titot de Berga, no sé, per aquí, per aquí deu ser conegut, érem molt amics de Joanès, perquè tots dos eren de l'MNP, i jo havia anat moltes vegades amb ella a Euskadi, de fet patíem vesquitis els dos, i anàvem allà, quan dic que sóc promiscu, jo recordo que amb ella havia fet campanya per haver arribat a surt a les europees, i recordo que vam anar a un míting que feia arribat a surt a l'estadi de Noeta, que era també per noves eleccions, i vam fer aquell míting, i escolteu, hi havia, a l'estadi de Noeta hi havia 40.000 persones, 40.000, eh? Un míting, els bascos són molt menys que 40.000 persones, hi havia gent, totes les grades plenes, tot l'estadi ple,
tota la gespa plena, escolteu, vam sortir d'allà amb una eufòria, dieu, escolta, arrasem, arrasem, perquè ens sentíem allò com partíceps, no? Escolta, vam anar a les eleccions, basques, i Herriba de Sona va fer el 14% dels vots. Amb el 14% dels vots, pretendre fer la independència, pretendre fer una república basca, veiem que quedava una mica lluny, diguéssim. Això sí, hi havia un ambientàs, els que estaven convençuts estaven convençuts, estaven molt fòrics els que estaven convençuts, no? Però no te n'adonaves que creaves una distància sideral amb la gent que no el teu entusiasme desbordant no arribava. Fins i tot que gairebé t'allunyava de la resta de la societat. I bé, aquesta vegada, quan hi vam anar, vam anar després a un míting central, el míting central de Santurtzi, perquè era plena campanya electoral de Bildu, i hi havia potser de Santurtzi, potser hi havia 300 persones. Un discurs molt més tranquil, molt més suau, no hi havia tant d'entusiasme, no hi havia tant. Però he arribat a això, Bildu va fer el 28% dels vots, 28%. El millor resultat de la seva història. Una conclusió fàcil de veure. Necessàriament, que els convençuts estiguin molt entusiasmats, serveix de relativament poc més enllà que estiguin entusiasmats. Però com que nosaltres volem guanyar, i a fe de Déu, que jo vinc d'una família republicana, que vol guanyar, perquè ha perdut sempre. Si volem guanyar, necessitem ser molts, molts més. I tot el que hem de fer ha de servir per guanyar, només per guanyar. I es guanya sumant, i sumant, i sumant, i només es guanya així. De fet, m'ho explicava l'altre dia un militant de... I amb això acabo, un militant de... Vam anar al Baix Obregat, oi? Que a l'acabar em va dir... Allò que expliques t'ho explicaré d'una altra manera, perquè jo això ho he viscut amb ella. I jo he anat a Nacionalistes d'Esquerra l'any 80, com potser tu també, no? I diu, i aquelles primeres eleccions democràtiques, escolteu, Nacionalistes d'Esquerra vam fer un míting al pavelló de no sé què, ple fins a la banda. Picadero. No estava ple, ple rebentant, no s'hi cabia, no s'hi cabia. Escolta, vam sortir d'allà pensant que arrasàvem, no? Allà hi havia quatre premis d'honor de les lletres catalanes, hi havia a l'Obet, hi havia al Barret, hi havia tot qui hi havia, oi? Hi havia per exemple. I diu, Esquerra Republicana aquell mateix dia feia un acte a un lloc molt més modest, eren 500. Resultat de les eleccions, Nacionalistes d'Esquerra, 0 diputats, Esquerra Republicana 14. Si volem guanyar, i a fe de Déu que nosaltres volem guanyar, i ens mereixem guanyar, no ens equivoquem, com deia l'Arnaldo, sabíem molt bé què és el que porta a guanyar i què és el que porta a entusiasmar els convençuts, que són dues coses diferents. I bueno, com que no em vull enrotllar més, i perquè diguem que el protagonista és aquest senyor, i ja he pres prou temps, doncs res, ho deixo amb aquest senyor. Gràcies per ser-hi i endavant les metges. Bé, sí, és cert que el llibre no és una obra acadèmica. De fet, jo no sóc acadèmic, he estat durant gairebé 30 anys ensenyant de secundària, però en els 14 anys que vaig ser al Congrés vaig fer moltíssims discursos per a mi i per a altres. De manera que sí, és cert que vaig concebre el llibre com un discurs, com si fos dalt del faristol. De fet, vaig cometre un pecat venial de petulància en manllevar el títol de mossèn Cinto en defensa pròpia, però en tot cas la penitència és que no pretén ser una defensa personal sinó col·lectiva. I crec que de vegades, jo tenia cura sempre a l'institut d'explicar als estudiants de batxillerat que havien de tenir molt present que la història no té un moviment uniforme. En el subsòl de la societat es van covant unes condicions, unes contradiccions que fa que de tant en tant la història s'acceleri com un cavall desbocat. De vegades la història s'accelera tant que allò que s'esdevé és una revolució. De vegades no s'accelera tant com perquè es produeixi una revolució, però sí que canvien molt les coses. Resulta que, efectivament,
les generacions que ara cavalquem, les dues generacions que cavalquem en el protagonisme públic, hem viscut un moment d'acceleració de la història que ens ha permès, entre altres coses, acumular molta força en poc temps. De fet, mai no havíem estat tants els independentistes, ni mai no havíem fet el que hem fet. De fet, si fóssim menys dels que som, i si no haguéssim fet el que hem fet, tothom seria a casa. El president Puigdemont seria a Girona, l'Oriol seria a Sant Vicenç i la Marta seria a Vic i la resta de represaliats. Està clar, quan es tracta de protagonitzar un moment d'acceleració de la història, les persones que viuen aquest moment improvisen. De fet, el procés l'hem construït, l'estem construint damunt d'un foli en blanc. I permeteu-me un parell d'exemples. Abans el Sergi parlava d'aquest 12, 13, 14% d'independentistes bascos. Nosaltres, l'any 2004, dèiem el següent. No solament ho dèiem, sinó que ho escrivíem. Jo ho tinc escrit. Vol dir que no pots desdir-te'n. L'any 2004 dèiem, som el 14%. Com que som el 14%, la República no ens està esperant a la cantonada. Nosaltres l'esperem, però la República no ve. De fet, per què havia de venir si només l'esperava el 14%? I aleshores recordeu que, tal com hem fet ara, el 2004 vam investir el president Zapatero perquè el Carod i en Puigcercós, que eren les persones que tenien al cap, diguem, l'estratègia, deien, bé, tal vegada haurem d'anar amb l'esquerra espanyola fins a l'estació federal i quan arribem a l'estació federal nosaltres seguirem fins a la independència i l'esquerra espanyola ja en tindrà prou. Provem-ho. I l'any anterior, en Carod Rovira, fixeu-vos quina paradoxa. Quina paradoxa aparent. Nosaltres, els independentistes, vam fer el tripartit perquè els nacionalistes no volien fer un nou estatut d'autonomia. Ho recordeu? Recordeu que li contestava sempre el president Pujol en Carod Rovira, quan en Carod Rovira li reclamava un nou estatut d'autonomia perquè l'estatut del 78 encara l'any 2003 tenia 70 transferències per executar. I la resposta des del faristol del president Pujol era, senyor Carod, recordareu els més grans, senyor Carod, això no toca. Vol dir que Esquerra Republicana, el que hem fet durant aquests anys, ha estat, quan dic aquests anys, em prefereixo els 2 anys i escaig, els 3 anys darrers. El que hem fet és el mateix que sempre hem fet. El mateix que vam fer l'any 2003. Intentar que els nacionalistes fessin un pas endavant i hi hagués un nou estatut d'autonomia. El que vam fer l'any 2004 intentant avançar cap a un estadi federal per tal de poder estar en millors condicions i abastar la fase de la independència. I certament el mateix que vam fer l'any 2010. Recordeu que l'any 2010 Esquerra Republicana va patir una patacada electoral. Vam patir una gran patacada electoral. La ciutadania no ens va recompensar en tota la feina feta per nosaltres per tal de tenir un nou estatut. Va ser possible fer un nou estatut perquè vam fer el tripartit. De fet, vam patir que Artur Mas i Rodríguez Zapatero pactessin passar d'un estatut a un estatutet. Vam ser coherents i vam votar que no. Malgrat tot, la ciutadania va considerar que aquesta feina de camàlic, que és la feina que sempre hem assumit, ser els bastaixos,
si els camàlics que arrosseguen la política catalana, la ciutadania catalana doncs va considerar que no n'érem mereixedors. I l'any 2010 nosaltres haguéssim pogut respondre amb el budell, més que no pas amb el cervell, perquè si resulta que gràcies a nosaltres hi ha hagut un procés estatutari, si resulta que els qui no el volien finalment s'hi van apuntar, però malgrat tot van pactar un estatut de mínims, i a més nosaltres vam votar que no, com pot ser que el poble de Catalunya no ens ho recompensi? Doncs el poble de Catalunya no ens ho va recompensar. Punt. Ja està. Vol dir que hi havia el caldo de cultiu suficient com perquè Esquerra Republicana actuéssim de manera eixelebrada. I en canvi, en Joan Puigcercós va fer el mateix que havia fet l'any 2003 el Carol Rovira quan van a veure el Pujol i li va reclamar un nou estatut d'autonomia. Se'n va anar a veure l'Artur Mas, si ho recordareu, i li va dir, per cert, l'Artur Mas en aquell moment era president perquè també va tenir l'abstenció d'en Joaquim Nadal. Clar, com que havien pactat l'estatutet, a Madrid li van dir al PSC, no pots fer la guitza a l'Artur Mas. I havia aprovat l'Artur Mas els pressupostos de l'any 2011 gràcies a l'Alicia Sánchez Camacho, la recordareu. I en Joan Puigcercós se'n va anar a veure l'Artur Mas i li va dir, mireu que estàvem ben fotuts Esquerra Republicana. Li va dir, si vostès estan disposats a anar a Madrid a reclamar el concert econòmic, nosaltres estem disposats a ajudar. I l'Artur Mas, com sabeu, ho va comprar a mitges i a poc ho va anar comprant. No em va dir concert econòmic, em va dir pacte fiscal. Recordareu? Pacte fiscal. Vol dir que el que hem fet ara nosaltres en aquests dos darrers anys no es diferencia en res a l'estratègia que Esquerra Republicana ha tingut sempre. Sempre hem tingut la mateixa estratègia, que ve a ser la següent. Intentar construir els escenaris que objectivament siguin els més favorables per ser més dels que som, per acumular forces. Vol dir que l'estratègia de la direcció actual d'Esquerra Republicana no és res inventat de nova planta. És la mutació, és l'evolució de l'estratègia que vam encunyar l'any 2003. Vol dir que per què se sorprenen del nostre posicionament? Per què pretenen posar setge acusant-nos de botiflers, de traïdors, de rendits? Si nosaltres estem aplicant fil per randa l'estratègia que hem anat fent madurar a través dels anys, fins a extrems francament patètics. Perquè si alguna cosa m'ha après de l'Esquerra Abertzale és que no és cert que la lluita antirepressiva generi prou acumulació de forces com per guanyar. Vol dir que la lluita antirepressiva és cabdal, perquè el que fa és assenyalar l'anomalia en la qual vius. És a dir, el dolor dels represaliats, el dolor de les famílies, el dolor de totes les persones que estan judicialitzades, és un dolor que políticament el podríem considerar de necessari. Perquè serveix el dolor dels represaliats, la situació dels represaliats és el mirall a través del qual reflectim al món l'anomalia en què viu el poble de Catalunya. Ara, considerar que guanyarem per tenir més represaliats dels que ja tenim és un error immens i és el que hem après de l'Esquerra Abertzale. De fet, és el que l'Esquerra Abertzale ens assenyala com un impediment per créixer, perquè normalment la lluita antirepressiva només el que fa és estressar els convençuts,
quan l'objectiu no és destressar els convençuts, sinó de convertir els indiferents en persones políticament enfeinades. Vol dir que la nostra estratègia és una estratègia que surt sola de la maduració de l'acció política d'Esquerra Republicana. De fet, si algú diu, jo ara faré 68 anys, si algú diu que la gent de la meva generació havia previst que viuríem el que hem viscut, normalment se li podria dir mentider. De fet, o menteix o no diu la veritat. O sigui, cap de nosaltres havia previst que acumularíem tanta força en tan poc temps. Vol dir que l'1 d'octubre va ser una gran victòria. De fet, s'estudiarà arreu com a exemple de com i de quina manera la mobilització popular, l'autoorganització popular, pot derrotar un estat un dia. Vol dir que hem conquerit allò que ha fet fortuna, el Xavier Vendrell en parlava sempre, del campament base. Hem conquerit el campament base, al peu de la muntanya. De fet, ningú havia previst, repeteixo, que arribaríem al peu de la muntanya tan aviat, i tants. Però què hem descobert? Hem descobert que la muntanya és més alta del que ens pensàvem. De fet, la muntanya és tan alta com poc democràtic és l'estat espanyol. Vol dir que quina és la feina que ha fet Esquerra Republicana en aquests dos darrers anys i escaig? I quan dic feina, no m'ho invento, perquè hi ha dos documents de 100 pàgines penjats al web del partit. Vol dir que malgrat tenir bona part dels companys de la direcció vigilats i judicialitzats, i la Marta a l'exili i l'Oriol a la presó, hem estat capaços de convocar una conferència nacional i un congrés nacional. Raó per la qual ara no diem el mateix que dèiem l'any 2017, efectivament. Com diria la meva mare, Déus en guard que ara diguéssim el mateix que dèiem l'any 2017, voldria dir que no hem estat capaços de reflexionar, repensar, reorientar l'estratègia per tal de tenir-ne una que fos guanyadora i que ens portés al cim de la muntanya com abans millor. L'any 2018 nosaltres vam dir el més important és falcar-nos al peu de la muntanya, perquè l'objectiu de la repressió no és impedir que faci el cim. L'objectiu primer de la repressió és fer-te retrocedir de la situació que has conquerit. Vol dir que l'objectiu nostre era falcar-nos al peu de la muntanya. I ens havíem falcat el desembre de l'any 2017. Recordareu que el desembre de l'any 2017 l'estat espanyol només tenia un objectiu: que no hi hagués una majoria independentista al Parlament de Catalunya. De fet, van fer-ho tot. Van fer dues coses que mai no havia fet cap democràcia a Europa des de l'any 1945. Una, empresonar candidats d'organitzacions polítiques legals i legalitzades en el tràmit electoral. I dos, recordeu, vivim en una societat de lliure mercat capitalista, recordeu que l'estat espanyol va aprovar un reial decret per tal que en pocs dies les societats anònimes poguessin deslocalitzar les seves seus socials i que només calgués el vistiplau del Consell d'Administració, és a dir, obviant la Junta d'Accionistes, que són les persones que contracten els membres del Consell d'Administració. Això a Europa mai s'havia fet. De fet, potser mai tornarà a fer-se. Per què? Perquè ells volien associar independència a violència. Però no en tenien prou. Calia associar violència a misèria. Malgrat tot, l'any 2017 vam conquerir una majoria parlamentària al Parlament de Catalunya, malgrat que Ciutadans va guanyar les eleccions. I aleshores va començar el nostre calvari. Perquè nosaltres dèiem, si l'objectiu és falcar-nos al peu de la muntanya,
És evident que per falcar-nos al peu de la muntanya hem d'aconseguir que la ciutadania de Catalunya es faci seu aquest govern que ens sortirà. Per això el govern efectiu havia de ser el de Barcelona. El govern efectiu no podia ser el de Bèlgica. Per això en Toni Comín no podia ser conseller. No pas perquè el Toni Comín ho hagués fet malament, que ho va fer-ho molt bé. Però és que és evident que si ens hem de falcar, hem d'aconseguir que la majoria de la societat catalana, bona part de la qual no és independentista, es faci seu aquest govern. I aquí va començar aquesta batalla ideològica. Portem 3 anys immergits en aquesta batalla ideològica entre els nacionalistes i els republicans. De fet, l'estem guanyant. De fet, si no hi ha govern és perquè ells constaten que l'hem guanyada. I si la joia de la corona, la joia de la corona era la victòria de l'independentisme i la correlació de forces favorable a l'independentisme al Parlament de Catalunya, joia de la corona, que va fer el Romeva, que va fer el Junqueras. Si la joia de la corona era la majoria independentista, en Romeva i en Junqueras van signar un paper que delegaven el seu vot, ho recordareu, delegaven el seu vot al president del grup parlamentari. Perquè si no ho fèiem, es perdia la majoria. I al llarg del 2018, al llarg del 2019, al llarg del 2020, hi ha hagut una batalla ideològica molt cruel. I algú pot dir estèril, inevitable. No és estat, és inevitable. Aquesta batalla s'havia de donar per veure qui entoma el lideratge del procés. I s'ha volgut, sí, s'ha volgut associar Esquerra Republicana a traïció, a rendició, quan nosaltres hem dit que per fer el cim l'estratègia més adient és construir un camí molt ample, però no només perquè hi càpiga molta gent, sinó sobretot perquè hi càpiga gent diferent. I d'aquesta tesi que hem anat desplegant n'ha sortit el Front Ampli, la necessitat de tenir un govern com més ampli possible, i n'ha sortit també, per exemple, la publicitat, la propaganda d'aquesta última campanya electoral en què es parlava de la via àmplia. Perquè el nostre objectiu no és només competir, la competència és evident, no és competir amb els nacionalistes per veure qui es queda el tros més gran dels convençuts. El nostre objectiu és fer el pastís més gran. La nostra prioritat és acumular forces, ser més dels que som, perquè només podem guanyar democràticament, i per guanyar democràticament el que cal és ser més dels que som. I també s'ha volgut ridiculitzar la via del diàleg. De fet, ja sé que les xarxes són impúdiques i pornogràfiques, les xarxes, però és cert, s'ha volgut construir un relat que ve a associar que la defensa del diàleg, la defensa de la negociació i dels acords hipotètics és sinònim de rendició. Conquerir un escenari de diàleg, conquerir un escenari de negociació, conquerir un escenari d'acords i poder tenir prou força posteriorment perquè els acords s'acompleixin, anirà associat inevitablement, primer, a la necessitat de demostrar al món i a tots que contesa electoral rere contesa electoral són més. 2, anirà associat a grans mobilitzacions. És a dir, només conquerirem un escenari de negociació amb l'estat espanyol si som capaços de no enterrar la mobilització popular. I 3, tal com la Marta i l'Oriol han deixat dit i escrit en el llibre que van fer fa uns mesos, si som capaços d'assumir els escenaris de desobediència civil. Vol dir que és injust,
És intel·lectualment ridícul, és políticament esperpèntic voler associar, conquerir la negociació amb passivitat i amb rendició. Al revés, serà duríssim, perquè a més hem de tenir present que la repressió no desapareixerà. Encara que siguem prou forts com perquè puguem mantenir una relació de negociació amb l'estat espanyol, la repressió no desapareixerà. Perquè l'estat espanyol és un estat tan democràtic com de poca qualitat democràtica. És un estat democràtic, l'estat espanyol. Està reconegut per tots els estats del món. Fins i tot està reconegut pels estats que no són democràtics. Ara bé, tan cert és que l'estat espanyol és un estat democràtic com cert és que és un estat que té molt poca qualitat democràtica. Vol dir que algú pot pensar que a mesura que anem conquerint escenaris de negociació, la policia patriòtica no continuarà existint? Algú pot creure que la ultradreta, que controla la nomenclatura del poder judicial, que l'ultradreta està incardinada fins al moll de l'os del Consejo General del Poder Judicial, del Tribunal Supremo, de l'Audiència Nacional, algú pot creure que mentre anem conquerint escenaris de diàleg i negociació, l'estat espanyol no anirà entrant en contradicció i que encara que puguem potser negociar amb el govern, no hi ha sectors de l'estat que s'externalitzen del funcionament democràtic d'aquest estat, per exemple, la policia patriòtica? Vol dir que és ofensiu voler associar Esquerra Republicana, que pretén conquerir escenaris de diàleg i de negociació sense desesperar, perquè els republicans irlandesos no van desesperar mai durant tots els anys en què la Margaret Thatcher no va voler ni tan sols seure's a parlar de res. Vol dir que sí, l'escenari serà duríssim. I si al final tot va mal borràs, si finalment l'estat espanyol es tanca en banda, si realment encara que tinguem molta força i encara que esmercem moltes energies a construir escenaris de negociació amb l'estat espanyol, si al final aquesta nova generació de dirigents republicans i independentistes tornen a viure escenaris de repressió, perquè no hi ha cap garantia que el Pere Aragonès no acabi la presó, ni una, d'aquí uns anys. Si hem de tornar a passar escenaris de desobediència no civil, que aquesta és imprescindible per avançar en el procés de conquesta de la negociació, sinó que si hem de passar escenaris de desobediència institucional, que és la següent fase, la que ja hem experimentat, el que cal és que siguem més dels que som ara, no? Perquè siguem més dels que som ara, el que cal és construir passarel·les, construir plataformes per tal d'anar-nos acostant i que també s'acostin a nosaltres una bona part dels nostres compatriotes que també pertanyen a les classes populars com nosaltres, però que no consideren que la millor manera de construir un futur de llibertats sigui a través de la independència, però que ben segur que compartim molts problemes de manera conjunta. Tots estem espantats per l'escac gairebé immat a l'estat del benestar, tots estem espantats davant de la fallida del sistema públic de pensions, tots estem atemorits davant de com i de quina manera no podrem socialitzar la vida de les noves generacions a través del treball, i evidentment tots estem bastant avergonyits perquè en el segle XXI, en el rovell de l'ou del món desenvolupat que és casa nostra, encara no hem conquerit com a dret subjectiu l'ús de fruit de l'habitatge, cosa que ens fa a tots una mica de vergonyeta. I que a més en aquests moments ja està clar que tenim una tercera part de la societat catalana que si ara poguéssim traslladar-la tota a Holanda, per exemple, doncs aquesta tercera part
de catalans, si els podien portar a Holanda, allà podrien també ser classe benestant holandesa. Una tercera part la tenim ja vivint en la precarietat permanent i tenim una tercera part de la societat catalana que viu en el llindar de la pobresa. Clar, per a nosaltres, gent republicana i d'esquerres, quan aquests tres terços es van consolidant, parlar d'un sol poble ja genera un cert desassossec. Vol dir que, en aquest sentit, jo diria que l'estratègia nostra és una estratègia que el que pretén és liderar un procés cap a la independència que, a més, vagi sumant sectors de les classes populars que en aquests moments encara confien, més o menys, confien que és possible una Catalunya, diguem, de progrés, perquè tothom vol el millor per als seus fills i tothom vol el millor per a les noves generacions, a través d'una autonomia. Bé, aquesta és la posició nostra, una posició de combat, però una posició que té com a nord l'acumulació de forces i deixant clar que no hi ha res garantit. Vol dir que els escenaris de mobilització, els escenaris de desobediència civil, els escenaris de major protagonisme polític incorporant altres forces polítiques. De fet, en el Congrés Nacional va quedar clar que la nostra via era el Front Ampli. És a dir, ara tots els republicans, si poguéssim, signaríem un govern que representés el 3 d'octubre. El 3 d'octubre va ser el moment més culminant, no? És a dir, la suma de tot l'independentisme més el sobiranisme, és a dir, aquells partits polítics que són favorables a una solució autodeterminista, malgrat que no es pronunciïn a favor de la independència. Perquè no hem d'oblidar que tenim tres reptes, acabo, tres reptes immediats. El país està trinxat. Sortirem de la pandèmia encara més trinxats. De fet, vam entrar-hi molt trinxats perquè no ens havíem recuperat de la crisi del 2008. Clar, doncs si hem de reconstruir un país pensant que qui pateix més són les classes populars, tal vegada seria bo que el centre de gravetat del govern, o almenys de la majoria parlamentària, es desplacés cap a l'esquerra. De manera que si poguéssim fer un govern de quatre potes, millor que no pas un govern d'una pota. Aquesta és la idea, perquè una taula de quatre potes és més estable que no pas una taula d'una pota o un tamboret, no? Perquè, a més, hem de desjudicialitzar el procés. I nosaltres diem, la millor manera de desjudicialitzar el procés és a través d'una amnistia. Però ells parlen en boca petita, alguns, d'indult només. I tal vegada potser d'indult parcial, perquè que vagin a casa no vol dir que no es mantingui la inhabilitació, potser. I en tercer lloc, hem de construir una solució que passi per un referèndum. Una solució en la qual s'hi sentin representats la immensa majoria dels catalans. Vol dir que l'opció de la independència hi ha d'aparèixer, com també ha d'aparèixer l'opció, diguem, d'una altra solució. L'objectiu d'Esquerra Republicana quin era? Tant de bo poguessin fer un govern presidit per nosaltres per primera vegada des dels governs de Lluís Companys i amb consellers de Junts per Catalunya, amb consellers de la CUP i amb consellers de Comú Podem. Aquest era l'objectiu. De fet, continua sent l'objectiu, perquè que no es pugui fer a nivell governamental no vol dir que no es pugui fer a nivell parlamentari. De fet, el Pere Aragonès va tenir la intel·ligència política d'aconseguir pactar els pressupostos de Junts / Esquerra
amb en Comú Podem. Perquè és evident que si tenim tres reptes tan gegantins, reconstruir, desjudicialitzar i conquerir el referèndum, home, doncs si aquests tres reptes són tan gegantins i pesen tant, tal vegada que puguem posar-los damunt d'un govern que representi un univers molt ampli de ciutadans de Catalunya. Bé, això avui per avui no és possible. En Comú Podem, doncs, no ha volgut fer els deures com si va fer el Pablo Iglesias a Madrid. Els acords amb la CUP han estat, crec jo, excel·lentíssims. Excel·lentíssims, vol dir que aquí s'obre una gran oportunitat. I, tal com deia el Sergi, ara estem immergits en aquesta crisi que no té cap sentit, que respon més a una rebequeria francament absurda, perquè si realment nosaltres hem investit tots els governs nacionalistes o presidits per un nacionalista justament perquè havien tret més vots que no pas nosaltres, suposo que ningú no dubta que si Junts per Catalunya hagués tingut un vot més que no pas Esquerra Republicana, ara hi hauria govern d'ençà fa setmanes. Vol dir que, vaja, no crec que cap de nosaltres s'hagués atrevit a dir res en aquest sentit. De fet, l'any 2017 van treure 12.000 vots més que no pas Esquerra i van dir, el nostre candidat es diu Quim Torra. D'acord, Quim Torra. I si haguessin dit, el nostre candidat es diu tal. És que això ja, home, t'hagués pogut agradar més o menys la persona, però no es podia qüestionar. Ara resulta que hi ha una diferència de 30.000 vots i aquella mateixa nit electoral van dir hi ha hagut un empat tècnic. Com un empat tècnic? Hi ha hagut 30.000 vots de diferència? Que va haver-hi un empat tècnic el desembre del 2017? Oi que no? Va haver-hi algú d'Esquerra Republicana que remogués? Algú d'Esquerra Republicana que digués, home, és que només heu tret 10.000 vots més que no pas nosaltres? Voleu dir que no hem de fer, no ens ho hem de partir, això? No va haver-hi cap veu, ni una. De fet, si hi hagués hagut alguna veu, els mitjans de comunicació ho haguessin reflectit. I ara podríem anar a buscar-ho. Ningú va dir res. És més, ni tan sols es va opinar sobre la idoneïtat d'en Quim Torra. I tots ens coneixem aquest país, perquè és petitó. D'acord? Ningú va dir res. I ara resulta que estem vivint aquest calvari. Un calvari que, a més, ens pot portar, certament, a una situació de desastre, si hi ha noves eleccions. Bé, acabo dient-vos el següent. En el llibre, el que fem també és desplegar allò que l'Oriol i la Marta també han anat treballant, i en Romeva i altres companys, sobre com i de quina manera hem d'encunyar allò que jo en dic la cultura del no bloqueig. Si hem de ser capaços de construir una solució que representi el màxim nombre de ciutadans de Catalunya, basat en el principi de realitat. El principi de realitat és un principi que no té res a veure amb la ideologia, és pura aritmètica. Pura aritmètica. Vol dir que l'independentisme ha quallat a Catalunya. En aquests moments som el 52, el 50, el 48, és igual. Quan un corrent polític, quan una ideologia qualla amb aquesta capacitat per assumir representació popular en aquests índexs, l'independentisme ja no desapareixerà. Vol dir que és impensable una solució sense l'independentisme. D'igual manera que també hem d'afirmar que la solució no es pot construir contra els nostres compatriotes que no en són. Vol dir que aquí el que hem de fer és de desplegar la democràcia, empoderar la ciutadania per tal d'anar construint una solució que al final pugui ser refrendada. El que passa és que l'unionisme, assumir la realitat, encara no ho ha fet.
Jo recordo que l'últim debat que vaig tenir amb el Pedro Sánchez, ell havia anat al Canadà i tal vegada, pel fet d'haver anat al Canadà, va utilitzar per primera i única vegada, crec que és única vegada perquè si no el Rufi m'ho hagués dit, que va dir, vostès els catalans tenen dret a decidir, mai més ha utilitzat aquest terme, si volen aquest estatut o un altre. Suposo que quan deia un altre volia dir ell un de millor. I recordo que la rèplica se li va dir, senyor president, i el 48, perquè aleshores érem el 48, i el 48% dels catalans que no som autonomistes, què fem? Ens tanquem a casa, ens exiliem, renunciem als nostres drets polítics, perquè el que és evident és que el dret a decidir ha de contemplar l'opció de la independència. Vol dir que la contradicció que tenen és insalvable. La democràcia sempre guanya. El que a nosaltres ens fa patir no és dubtar que la democràcia sempre guanya. El que ens fa patir és que el segle XXI conquerir la democràcia sigui tan dolorós, però no és el mateix. La democràcia sempre guanya. Ara, el que es tracta és que sapiguem aplicar l'estratègia que ens faci guanyar com abans millor i de la manera menys dolorosa possible. Perquè la independència la fem tal com som o tal com vivim o no la farem. Per això, segons quins discursos, el discurs que vaig rebre jo l'altre dia a Rocafort, al metro Rocafort, quan anava a la Seu Nacional, era el següent. Tardà, deixeu-vos de diàlegs, deixeu-vos de punyetes i feu la independència. Això no té cap ni peus. Perquè el que és evident és que la democràcia l'hem de fer tal com vivim. I aquella persona li vaig dir, però vostè està disposat a perdre la feina? Vostè està disposat a anar a la presó? Vostè està disposat a perdre el patrimoni com perdran molts companys meus i amics, que el perdran perquè la Guardiola s'acaba? La Guardiola té un fons, eh? Hi ha molts companys que perdran tot el patrimoni. Tot! Vostè està disposat a perdre la feina? Vostè està disposat a perdre el pis? Bueno, escolta, hem de batallar, eh? Hem de lluitar. En què estem parlant? I acabo amb una anècdota que no puc deixar d'explicar-vos-la, perquè a mi la tinc molt present. Jo un dia anava de Madrid a Bilbao perquè havia d'anar a fer una conferència. I al costat de l'avió tenia una persona, una mica més jove que jo, parlava un bon castellà, i es va presentar com a periodista ucraïnès. Com que era un periodista ben informat i semblava que simpatitzava amb les tesis de l'independentisme ucraïnès, jo era tot orelles, però escoltava per aprendre. Aquell home, clar, jo tenia interès perquè, com sabeu, l'independentisme ucraïna és molt més complicat que no pas aquí i els escenaris són, sortosament per a nosaltres, molt diferents. I l'home aquell va començar a dir-me, jo a vostès els catalans els admiro molt, els admiro moltíssim, moltíssim, diu, perquè allò que han fet vostès, aquelles grans manifestacions, centenars de milers de persones, les famílies, les criatures, aquell cromatisme, l'home, clar, venint d'Ucraïna, on allà la gent, diguem, la violència era molt present, i a més tenen moltes contradiccions, perquè tenen sectors feixistes dins de l'independentisme, vull dir que allà és molt més complicat que no pas aquí, per sort, per nosaltres. I l'home, clar, l'home anava llançant floretes, i a mi, clar, doncs, a bodes et conviden, no? Jo anava parlant de que sí, Catalunya, Catalunya, catalans, això i l'altre i tal, i vinga. I hi va un moment que va dir, diu, li puc fer una pregunta? Digui. Diu, perquè vostè, vostè moriria per la independència de Catalunya? I jo, malgrat ser independentista des de l'adolescència, no em vaig atrevir a dir que no. Quan jo hagués hagut de dir que no, bueno, dic que no perquè jo no vull morir. I vaig dir, en principi o no? Perquè em va semblar que dir que no feia vergonya, i vaig dir, en principi o no? Ah, ja, ja. I llavors diu, i vostè, li pot fer una pregunta? I dic, digui. Diu, per què vostè mataria per la independència de Catalunya? Dic, nunca.
Esto no lo haría nunca. Nunca, nunca, nunca. I l'home, jo sóc el periodista, aquí estava Joan Tardà, demà, va fer així i diu, ai, com les admiro a les catalanes, com les admiro a ustedes. Efectivament, nosaltres ho volem fer d'una manera molt determinada. Ho volem fer democràticament. No volem posar en risc més enllà, diguem, de... diguem, el que significa l'esforç d'exercir els teus drets democràticament. Doncs si ho hem de fer-ho així, si creiem a més que només podem fer-ho així, el que hem de fer és intentar construir escenaris en els quals, justament perquè cada vegada som més, la correlació de forces ens sigui més favorables, malgrat tot patirem molt. Malgrat tot patirem molt, perquè l'estat espanyol, evidentment, doncs és com és, però no té cap sentit desesperar. Hem anat a 300 per hora i ara anem a 50. Ara anem a 50 per hora i encara hi ha gent que diu, és que anem enrere. Em sembla tan ridícul, tan frívol, que la gent digui, perquè clar, aquest anem enrere, acte seguit genera el ens heu enganyat, us heu rendit. No, en aquests moments no anem enrere. La prova està que en les últimes eleccions, en termes relatius, l'independentisme ha guanyat sufragi i ha guanyat suport popular. On està el anar enrere? Crec que és bastant ridícul. Ara, que hi haurà moments difícils, hi haurà moments en què caldrà atrinxerar-nos. Efectivament, aquests 2 o 3 anys ens hem atrinxerat, però mentre ens hem atrinxerat hem anat pensant, repensant, reorientant, hem hagut de passar aquest gran debat. Dins de l'independentisme hi ha hagut un gran debat, que es podria fer d'una manera més acadèmica, es podria fer d'una manera més entre cavallers i dames, sí, però vivim en un món en què les notícies es tergiversen, vivim en un món de la immediatesa, es viu un món de titulars, sí, és veritat, però aquests 2 o 3 anys són els que ens han permès aquest debat, aquest debat que estem immergits ara, aquests dies, avui, era imprescindible. Perquè si no, des del peu de la muntanya no sabíem per on havíem de pujar ni com. Bé, és la feina que s'ha fet. I ha sigut molt dolorós. L'Ester Capella, a l'Ester Capella se li ha dit que si els presos estaven a la presó, si romanien a la presó, és perquè ella no tenia ovaris com a titular de les presons d'obrir les cel·les. I ho hem sentit, això. Quan el president Quim Torra, si considerava que calia obrir les presons, en tenia prou a cridar l'Ester Capella i dir-li, li ordeno que obri les presons. I si l'Ester Capella s'hi negava com a consellera, què ha de fer el president? Destituir-la? Perquè qui nomena els consellers i les conselleres? El president? Vam estar mesos amb aquest debat. Que si Esquerra Republicana, que si Ester Capella no tenia valor d'obrir les presons. I tot això per què ha passat? Per què ha passat? Doncs per un interès estrictament partidista, que no dic que no sigui legítim. Per desgràcia, el món nacionalista català s'està refundant. I quan tu et refundes, el que necessites és acumular molta força contra rellotge. I per acumular molta força contra rellotge, el que has de fer és captivar els convençuts. Per què? Perquè anar a predicar els gentils, és a dir, anar a predicar els que no són convençuts, requereix molta energia i temps. I Junts per Catalunya, el món postconvergent, el món postnacionalista, necessitava contra rellotge acumular molta força. I la millor manera d'acumular molta força és dir als convençuts, no us deixeu enganyar per aquells que es diuen independentistes però no en són. Al revés, són covards.
L'Ester Capella no vol obrir les presons. El Roger Torrent és un cagat, que només li interessa el sou de ser president de... I podríem fer un reguitzell de situacions que hem viscut aquests dos o tres anys, que han estat duríssims. Duríssims. Només cal veure les xarxes. Traïdor, fill de puta, Duran i Lleida. Ha sigut una bogeria. I nosaltres ho hem anat assumint. La societat catalana ho va veient. La prova està que han tret 30.000 vots més. Ha sigut molt dolorós. I ara que semblava que, bueno, ara tenim aquesta nova, diguem, entrebancada, no?, del govern. Fins a l'extrem que en aquests moments ja jo veig avui opinadors que diuen és que si no hi ha govern serà perquè els dos ho han fet malament. Bé, vull dir que forma part d'aquest però jo trobo que és la feina d'Esquerra Republicana ser els bastaixos. És a dir, nosaltres hem d'assumir que ens toca fer aquest paper de trencagels, sabent que fins i tot moltes vegades el benefici polític no és immediat. Vol dir que ara, sí, pot passar qualsevol cosa, però passi el que passi, encara que el que passés fos, diguem, no fos favorable a l'Esquerra Republicana, seguiríem dient el mateix. El nostre objectiu és l'electorat de frontera. El nostre objectiu és anar acumulant forces. És a dir, el nostre objectiu és que si ara som ja la segona força política al Baix Llobregat, ara, d'aquí dos anys, hem de tenir l'alcaldia de la capital del Baix Llobregat, que és Sant Feliu. Que ara ja tindrem l'alcaldia en els dos darrers anys. Vol dir que el nostre objectiu és, sí, que la immensa majoria dels catalans vagin assimilant que la independència és la solució més viable, més rendible per tal d'assolir un escenari de progrés econòmic, de cultura, de llibertats. I això no es pot fer, crec jo, competint a veure qui té l'estelada més gran. Aquesta és l'estratègia nostra. Escolteu, nosaltres no som nacionalistes, som republicans, som antifeixistes, som gent d'esquerres, doncs és el que farem. I jo crec que, a més d'això, n'hem dit més o menys juncarisme. És a dir, no hi ha alliberament social sense alliberament nacional, no hi ha alliberament nacional sense alliberament social. De fet, són les dues cares d'una mateixa moneda que hem desplegat des de sempre. No? I el llibre va d'això. Joan, un ensenyament. El començament de l'acte, amb el Joan hem dit, bueno, començarà tocant, el Sergi parlarà una mica, jo el presentaré, i llavors farem una mica de debat i tal. Com voleu que debati, el Joan? No, és que és impossible, perquè... Ho sento. No, és que els mestres d'escola ja ho tenim, ja, això. No, però ho dic, quedo admirat de com expliques les coses. Però deixa'm dir una cosa, només. A veure, una prèvia d'un parell de coses que has dit tu i que ha dit el Joan amb el tema de, i això ho he de dir per reafirmar unes paraules que has dit, sentia dir Junqueras traïdor podreix a la presó és una frase que s'ha dit altres vegades, i a les xarxes, que les carrega el dimoni, es diuen moltíssimes coses, des de mossèn, jo què sé, el Cigronet amb el Pere Aragonès. Algú que d'Esquerra Republicana se li acudiria atacar d'alguna manera el Turull o el Rull o el Quim Forn? Jo no he sentit ni una, ni he llegit res a cap xarxa
atacant algun pres polític que estigui a la presó. Per tant, és una cosa que crec que ens ho hem de valorar, la gent d'Esquerra Republicana, i ens ho hem de fer valdre, i ho hem de tenir molt clar que baixi. Llavors, una altra cosa, i per posar una mica de debat, que ha de ser curt, estic completament d'acord amb tot el que has dit, però jo hi ha una cosa que trobo a faltar a Esquerra, i no només a Esquerra, a tots els partits d'Esquerra. Estic completament d'acord que s'ha de... Hòstia, perdó, per parlar amb això em tapo, ja estem lluny. Totes les esquerres hauríem de fer un discurs molt més social encara. I em costa sentir o intuir en una campanya electoral, o fins i tot quan no hi ha campanya electoral, a parlar del dret a l'habitatge universal, de la nacionalització, és una paraula molt lletja, però del que tots els serveis bàsics que són indispensables per la gent, que són les comunicacions, que són l'aigua, que és la llum, que és tot aquests quatre o cinc potes socials que són imprescindibles per la gent, que són, és un dret universal i no el podem pervertir ni privatitzar, em costa sentir d'Esquerra i em dol aquest discurs. Em costa. Jo penso que hauríem de ser molt més contundents. I això seria, crec, que seria una manera per eixamplar, per atreure aquest col·lectiu de ciutadans que estan aquí, a la línia, molt a prop nostra, però que encara no hi són. I jo crec que això és un tema que hauríem de treballar molt des d'Esquerra. Però en 30 segons et diré que jo durant molts anys... Es pot debatre. No, 30 segons. Un exemple, jo durant molts anys vaig estar a la comissió Pactos de Toledo, crec que vaig dedicar-hi moltes hores al tema de les pensions, i mai a la vida cap mitjà em va fer cap entrevista per parlar de pensions. Mai. Això sí, si jo deia alguna cosa sobre Catalunya o sobre temes de caràcter nacional, no et faltava gent que et volgués entrevistar. O quan algú t'entrevistava i tu parlaves de pensions, veies que totes les tres preguntes i la manera que jo m'havia explicat bé o malament, no apareixien. I en canvi, doncs, temes relacionats. És a dir, que també els mitjans de comunicació, el que hem tingut és cura de atribuir a cada partit polític un target comunicatiu. Entens? I el Jordi Ramon, que ara està a Pactos de Toledo, em deia l'altre dia: Joan, jo com tu, mai ningú em pregunta res, ni podem, encara que enviï notes a la premsa, mai surt res, com si Esquerra Republicana no fes res de pensions. I en canvi un dia va fer un gest, bueno, un dia en sortir del Congrés dels Diputats, de l'hemicicle, el Borrell va dir que el Jordi Salvador l'havia escopit, no? Cosa que era falsa. I aquells dies vam rebre 30 o 40 peticions d'entrevistes amb en Jordi Salvador. I mai... No, vull dir-te que això és cert, però també tenim un problema, la gent que representa Esquerra Republicana, vull dir, segur que es podia fer millor, però creu-me que mai a la vida ningú em va preguntar res de les pensions, i vam deixar-hi la pell. De fet, o Jordi Salvador hi està deixant la pell. Vol dir que això també intervé, Va, no, segur. No que ho sàpigues, segur, perquè de debò que és desesperant. Molt bé. No em cansaria mai, no sé vosaltres, però ja fa molts dies que l'acompanyo, no em cansaria mai sentir aquesta obra. És un pou de seriesa. Mireu, jo sóc fill de republicà i net de republicà. D'aquests republicans que durant l'època del franquisme, m'imagino com molts dels vostres pares les devien passar, bueno, els meus precisament les van passar bastant magres, allò, bastant duretes. Jo li vaig escriure una cançó al meu pare i, bueno, me la va guardar per mi i la vaig cantar doncs el dia que va morir i un dia amb en Joan dic: mira Joan, aquesta és la lletra d'una cançó que vaig escriure pel meu pare. El Joan la va mirar, li va agradar i diu: escolta, la va arreglar, i va dir: l'hem de cantar, vinga, se la canto avui. Que penso una mica de tristota.
La començaré amb un poema, amb el començament d'un poema de Ventura i Gassol, que segur que coneixeu tot, de les Tomes Flamejants, que quan ens parlava Ventura de Catalunya ens deia: fou una pàtria. Va morir tan vella que mai ningú no va gosar enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella, sota de cada estrella un català. Fa gairebé un segle que és el món i pel seu davant hi ha passat tot, la fam, la guerra i la misèria. I també ha passat bastant de temps dient que s'hi ha baixant el cap, mirant callant, sentint vergonya. I van ensenyar-li la lliçó que són pau i por, germanes bessones. Per ell, que ha vist a néixer el dia i fer-se fosc, i ha estat arbre de vida. Que va néixer lliure i ara aixeca el front i mira amb il·lusió. Veu que el dia neix i l'arbre creix i el sol que surt cada matí i obre les portes de la vida. Alça el front i torna a començar, sempre hi ha un demà si algú se l'estima. Cada matí li obre les portes de la vida. Alça el front i torna a començar, sempre hi ha un demà si algú se l'estima. Si algú se l'estima. Personalment em fot bastant la cançó. Acabarem en Trempera. Mireu, quan vàrem presentar el llibre Fes que siguem lliures, del Sergi, el Sergi Sol, ens va aturar la pandèmia quan portàvem 267 o 268 pobles dels Països Catalans. I una vegada tornàvem de... no paràvem, anàvem, ens feia anar l'home, ens portava tot de pito tot arreu, i tornàvem del País Valencià. Tornàvem de Dènia... A Gandia. De Gandia. Tornàvem... Hòstia, amb el Dènia i el Gandia, tio. És que estic molt dit, eh? Bueno, tornàvem de Gandia. Total, que veníem amb l'Euromet i en Sergi diu: escolta, demà hem d'anar a tal lloc, demà passat a l'altre, enviem un missatge amb el mòbil, els expliquem com, què farem, més o menys, i estan assabentats. Ens porta l'espai del lavabo de l'Euromet, que era més ample, es posen a enregistrar, jo estava afinant la guitarra i diu: toca algo. I sí, sí, mireu, la cançó que cantaré ara, per si els juntaires ens faran anar a eleccions, us la recomano, de veritat. Perquè som el país de la sardana, no ho oblidem. Però és que també som el país de la rumba catalana. I aquell dia va néixer la rumba republicana, que diu així: pare, vull cantar la rumba, pare, que la vull ballar, ai, pare, vull cantar la rumba, pare, que la vull ballar, ai, canto la rumba republicana amb totes les ganes del meu cantar, canto la rumba republicana amb totes les ganes del meu cantar. Votarem de bona gana Esquerra Republicana i serem del poble mana República Catalana. Votarem de bona gana Esquerra Republicana i serem del poble mana República Catalana. Canto la rumba republicana amb totes les ganes del meu cantar, i canto la rumba republicana amb totes les ganes.
ganes de veure cantar, pare, vull cantar la rumba, pare, que la vull ballar, ai, pare, vull cantar la rumba, pare, que la vull ballar, ai, canto la rumba republicana, totes les ganes de veure cantar, fins que Junqueras no sigui lliure per més que ens digui i ens amenaci. Escoltar el Joan, gràcies per haver vingut, Joan, a presentar el llibre i a parlar-nos i fer-nos gaudir de les teves paraules, que sempre és un plaer escoltar-te. Doncs gràcies a vosaltres, ah. Molt agraït. Si algú vol que el Joan li signi el llibre, segur que el Joan estarà encantat de signar el llibre. Fou una pàtria. Va morir tan vella que mai ningú no va gosar enterrar. Damunt de cada tomba un raig d'estrella. Sota de cada estrella un català.